I també mesures en quant als serveis funeraris. Es posarà límit als preus dels enterraments per evitar abusos. Que la prestació dels serveis funeraris, en una situació de pandèmia com la que ens ocupa, es facin de manera contínua i de manera universal i mentre es mantingui la urgència sanitària, els serveis sanitaris podran ser declarats de prestació forçosa. La prestació forçosa ens permetrà la determinació d'un preu màxim en funció del servei que s'hagi de donar. Aquest anunci arriba després que s'hagin multiplicat les denúncies de familiars de víctimes de coronavirus per justament aquestes tarifes que algunes empreses funeràries els estan facturant per enterraments que, a més, no es poden celebrar. Una família de Barcelona ha fet pública la situació amb què s'ha trobat. La família ha denunciat que amb la mort de l'avi per coronavirus el grup Memorials cobrava 1.600 euros per un fèretre aïllat i d'altres conceptes d'un enterrament que no es podia fer. Un taüt envasat al buit per morts de coronavirus. En aquell moment ella ho va parlar amb la dona del telèfon i després, al cap d'una estona, li van dir que ho havien reconsiderat i que de cop no ho trobaven necessari. De cop no passa res, amb un taüt normal ja faràs. Això vol dir que si ara ja no és necessari, el dia abans tampoc ho era. Ho havien intentat. L'Associació de Petites Empreses Funeràries, ESFUNE, ha explicat que la normativa pel coronavirus només exigeix una bossa aïllant abans del crematori i ha demanat al Ministeri de Sanitat que difongui la directiva per evitar abusos. Degut a les trucades que tenim d'alguns damnificats que han sigut estafats amb l'excusa que el difunt tenia el coronavirus i se li ha volgut col·locar un fèretre en unes condicions especials. L'última és que li han volgut vendre una gran funerària a la viuda un fèretre que estava envasat al vacío. Escolti, sisplau, això no va bé. Arran d'aquestes denúncies s'han multiplicat les queixes de famílies que s'hi han trobat amb la mateixa situació.